I Pairo 42 és una obra audiovisual en format de documental que explica la vida de Joan Pairó, que era un anarcosindicalista, cooperativista i polític català, que va arribar a ser secretari general de la CNT i ministre de la República, i que més tard va marxar a l'exili, va ser fet pres pels nazis, entregat al règim de Franco i afusellat l'any 42. És un documental que explica els valors de l'anarcosindicalisme, de la democràcia, de la lluita pels drets, de les classes populars, i sobretot també és un homenatge a aquella gent que va desenvolupar una trajectòria d'exemplaritat en la lluita dels drets democràtics, sindicals, obrers. Fer aquesta obra des d'una perspectiva de Creative Commons és molt coherent i és molt raonable, i de fet ens ha animat perquè ens obre una perspectiva, doncs, com un espai d'oportunitat i de creixement i de nous projectes on el Creative Commons hi sigui present. També perquè el Creative Commons ens sembla que és la millor manera de donar exemple d'aquest tipus de cultura audiovisual que pugui arribar al màxim de llocs possibles, no? Inicialment va ser casualitat, però la conclusió és que no serà l'última vegada que treballarem en Creative Commons, perquè hi ha més oportunitats que amenaces, diguem-ne.